I justament els Catarres són una de les dues úniques representacions vallesanes a la 19a edició del Festival de Cançó d'Autor Barnasants. L'altra són els Batà, que aquest dijous presentaran el seu últim disc Casa Vella en un concert al Centre Artesà Tradicionarius de Barcelona dins de la programació del Barnasants i també del Festival Folk Internacional Tradicionarius. La banda vallesana es troba immersa en la celebració del seu desè aniversari i, a més de l'actuació d'aquest dijous, participarà el proper 13 de març al novè cicle de Músiques Tranquil·les amb una actuació a la Sala al Públic de Mataró. També preparen activitats de celebració com un concert especial on tocaran amb músics amb qui han compartit experiències durant aquesta dècada dalt dels escenaris.